amics nostres que estan oferint voluntàriament per a cantar-nos unes cançonetes. Primerament, tindrem a Pau Alabajos cantant-nos una cançoneta. Pau Alabajos està ahí. Està Pau ahí també. És una miqueta més sec, una miqueta més fort, una miqueta més pur. Així estem per respondre a l'actuació feixista del govern de la Generalitat Valenciana i així estem per donar la resposta cívica que